trovare sotto cosa che poi stavo Vamos podem agafar d'aquestes maneres. Me cago en Déu que estem adormits, hòstia! Com t'has d'agafar la pilota d'aquestes maneres? Me cago en la puta! Vale, ve! O estem al partit o mort? Rata, es como la llama, de bomba. Un sombrero caparrón. ¡Vamos, Fide!
Ja, però està bé, és un diferent. És un pacient, sempre es queda. Entreu? Qui sou tres o tres? Sei un xarpell. Esa roja, ¿no? Un poco grande, después siempre está presentado. Solo, Dani, solo. Entra dentro, entra dentro, entra dentro. En la mala tres. Penal, se'n fan 10 cada partit a cada any. Mira Toni, mira Toni! Ara, Toni, no fallos! Xuta! Yo no sé qué ¡quieta! Venga, venga. No pasa nada. Sorteo, sorteo. Sorteo de l'àrea, hòstia. Derecha, va, Carriet. Venga, venga. Ve, punta, ve. Venga. Venga.
Discúlpame la voz, ya no te lo digo. ¡Vamos, fuera de aquí! ¡Ahí está! Sí, avui encara mos diràs això, damunt. Ha sigut un partit molt jugat de tu a tu, molt intens, amb molta agressivitat esportiva, vull dir, anant a la pilota, el camp estava molt enfangat, s'ha anat el partit tal com s'ha anat avançant, s'ha anat pujant de to, i vull dir, a veure, ha hagut moltes jugades conflictives tant per una banda per una altra,
i bueno, per la banda del Pinell mos queixem de les nostres i la banda del Flix segurament que seran de les seues. Però bueno, dins de tots els partits estos últims que portem potser hem tingut la miqueta aquella de sort, que al final hem tingut la sort de fer el gol final quan ja estava quasi acabat, i bueno, són 3 punts molt importants i que ens han fet molt contents perquè feia molts de dies que no guanyàvem i hem tret una mica l'esperit que últimament tampoc potser no teníem a casa. Bueno, per resum, ja ho heu vist tots, nosaltres hem sortit d'un principi pel partit, sabíem que havia de ser un partit molt complicat, sabem que és un camp que aquí es ve la guerra, sabem el que hi ha, a més tal com està el camp ja podeu veure la pluja tal com està tot, sabem que el Pinell és un equip molt dur, que sempre va al límit, inclús al límit de la legalitat, ja sabem que accions sense pilota han hagut jugadors que han anat pel terra, l'àrbit ha fet una mica la vista grossa i bueno, no vull dir res de l'àrbit, el que diem. Nosaltres hem vingut en tot moment, ja ho heu vist, hem estat jugant la pilota, intentant jugar des de darrere, encara que el camp estava impracticable, hem intentat jugar-la, ells jugaven només joc directe, pilota damunt, nosaltres quan tirem alguna pilotada era una pilotada en sentit, anar a buscar alguna jugada de segones, i bueno, ens han vist condicionats una mica en les lesions tant de Guille com de Messeguer com de Vinyas, hem tingut que anar adaptant una mica el sistema, i bueno, inclús quan ens hem quedat en un jugador menys, en el penalti d'Ismail, hem tirat avant, hem anat en defensa de 3, hem anat pel partit en tot moment. S'ha complicat una mica i res, resum, hi ha dos gols en contra de 2 penals de 2 mans involuntàries, doncs bueno, res més a dir, felicitar els jugadors pel treball que han desenvolupat en tot el partit i ho han deixat tot, no tinc cap queixa d'ells i res més. Sap molt greu per d'aquestes maneres, per una part perquè perds els últims segons, però és una derrota d'aquelles que marxes a gust perquè l'equip ho ha donat tot i s'ha perdut, no s'ha pogut fer més. Per motius laborals no tenia feina durant aquest any des que vaig tornar a Finlàndia i m'ha sortit una feina de 5 mesos de moment amb contracte prorrogable, per tant necessitava fer la feina, treballo els caps de setmana i entre setmana tinc festa i per tant no podré jugar més. Jo crec que quan vaig marxar l'equip estava en un moment pujant amunt, molt amunt. Vaig arribar i seguíem pujant i després hi ha hagut una sèrie de motius, no sabem quins motius, una sèrie de cúmuls que han fet que tinguem aquesta ratxa negativa, però que tot endavant, a tirar endavant i que el Flix podrà amb això i més. Jo posaria un 10 a tothom, tant als companys com a la junta directiva, com els entrenadors, perquè jo he estat molt a gust, ja ho vaig dir quan vaig marxar a Finlàndia, ho torno a repetir ara, això és una família, són amics meus, em sento quan estic amb ells flixanco del poble igual, per tant, un 10 a tots. Sí, jo he parlat amb Max, que m'ha comunicat a veure per l'any que ve i de moment estic disposat a tornar. No sé què faré, però de moment sí. Sí.